Hola, benvinguts i benvingudes a l'últim debat obert d'aquesta temporada. El ple municipal de juny va ser molt intens i van tractar moltes qüestions. D'entrada, es va produir un fet poc habitual, perquè en el bloc de participació ciutadana hi van arribar a intervenir 4 associacions. I els grups municipals van arribar a acords diversos amb majories també diverses. Per exemple, es va acordar demanar un referèndum per tal que els ciutadans puguin pronunciar-se sobre si continuen avalant la monarquia o prefereixen instaurar un règim republicà. També es va decidir demanar a la Generalitat que redueixi les llistes d'espera als hospitals de Terrassa. Es va donar el vistiplau al pla de reducció del soroll que contempla 50 mesures per tal de lluitar contra la contaminació acústica i també va veure la llum la nova ordenança per a la convivència democràtica en substitució de l'antiga ordenança de bon govern. Avui, però, ens centrarem en una de les qüestions que va generar un debat més intens. I és que es va acordar estudiar la dissolució de les empreses Vapor Universitari i Terrassa Neta que s'integraran a Foment i Ecoequip respectivament. Això va reobrir el debat sobre el nostre organigrama municipal. Està sobredimensionat el nostre ajuntament? És prou eficient l'actual entramat de societats municipals? Quines reformes caldria introduir en un futur? En parlarem amb els nostres convidats, que avui són en primer lloc el senyor Alfredo Vega, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Benvingut. Molt bona tarda. La senyora Mariona Vigués, de Convergència i Unió. Benvinguda. Bona tarda. El senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular de Catalunya, benvingut. Hola, què tal? I finalment el senyor Manel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, benvingut també. Què tal? Senyor Vega, el ple municipal, com dèiem, va acordar estudiar la dissolució d'aquestes dues societats, Vapor Universitari i Terrassa Neta. Per què es vol anar ara en aquesta direcció? Fa uns anys es considerava que aquesta era la fórmula jurídica més adient. Què ha canviat perquè s'hagi canviat d'opinió? Bé, jo la primera cosa que voldria dir és que estem parlant d'instruments. Vull dir, una vegada que una administració, qualsevol, una administració local, una administració autonòmica, estatal, etc., decideix prestar un servei, ho pot fer de diferents maneres, perquè no ens ho pot fer mitjançant una concessió, ho pot fer directament, o pot fer directament però a través també d'empreses. Evidentment, jo crec que la clau és quin és el sistema més eficient per prestar un millor servei al ciutadà i de la manera, d'alguna manera, més econòmica i més eficient. Aquest és el tema. És veritat que això depèn també de les normatives. En el seu moment, estem passant els anys 80-90, les ciutats, i el cas també la nostra ciutat, jo crec que tenien molt pocs serveis. Aleshores, hi havia una normativa que diferenciava molt els requisits, les exigències a l'administració pública i a les empreses. Les empreses eren molt més àgils, tenien una normativa molt més laxa que la que tenien les administracions. Jo crec que va ser això i la necessitat d'omplir de contingut aquests serveis públics el que va fer que l'administració local, en aquell moment els responsables municipals, optessin en molts casos per instituts, patronats o empreses per al desenvolupament d'aquests serveis. I crec que vam fer una gran tasca perquè realment en pocs anys la nostra ciutat va omplir serveis d'educació, d'esports, de cultura, etc. Esports que pràcticament començaven de ser-ho. Per tant, jo crec que vam fer una feina ben feta en aquell moment. Què ha passat? Que a poc a poc i sobretot la comunitat econòmica europea i el context de crisi cada vegada han anat reduint i han anat acotant i posant les mateixes condicions a les administracions que aquests instruments, que no deixen de ser potes o dir-li d'alguna manera de l'administració per prestar aquest servei. Cada vegada els requisits i les limitacions s'han anat equiparant entre l'administració pública i les seves empreses. Fins a tal punt que a vegades quan ho analitzes diu que l'única cosa és que hem de fer 2 o 3 consells d'administració. I val dir que en aquest procés i una vegada des de pràcticament a l'inici de la crisi, aquí a l'Ajuntament de Terrassa ja va fer un pla anticrisi on realment ja es posava de manifest que davant d'aquests canvis normatius i per millorar l'eficiència un sistema podria ser simplificar tot aquest teixit societari que hi havia. I s'ha anat fent un treball, jo crec que
força important, i després ho podrem comentar, de reestructuració. S'han, per exemple, aquí hi havia l'INSAB, l'INSET, estava la gerència, estava el PAME, havia empreses... 29 societats municipals. Bueno, entre pròpies i algunes participades també. Però això s'ha limitat moltíssim, ha anat canviant, i en aquests moments el que creiem és que algunes encara podem aprimar més, i podem, en algunes societats com Vapor, que és una societat patrimonial, encara la podríem, com que a més és propietat en la seva, en el 99% de les seccions de Foment, el podrien acoplar aquí. I al mateix temps en la Terrassa Neta, que també és propietat d'Ecoequip, i caldria anar en aquesta direcció. Jo crec que aquestes encara tenim aquest recorregut, l'estalvi és limitat, jo ho he explicat moltes vegades, fa dies que ja es van imposar totes unes mesures de racionalització, que aquestes empreses no tenen pràcticament estructura administrativa, és la mare la que fa les nòmines, la que... tot això, la gerència. Fa dies que també és compartida, que no és una gerència pròpia, no és que aquí s'estigui, i fa dies també que participen de les economies d'escala que s'apliquen a nivell municipal. Per tant, els estalvis són limitats, i en aquest procés d'estudi, perquè a vegades s'han de contemplar determinats beneficis o a nivell patrimonial que han tingut aquestes empreses, no per precipitar-nos, després s'han de pagar-ho. Per tant, les coses s'han de fer bé. Jo crec que no tenim aquesta pressa, perquè també les modificacions normatives que s'han produït en la llei de racionalització i sostenibilitat de les administracions locals, afortunadament en aquests moments nosaltres no ens afecten a les empreses, i el que estem fent en aquest procés és aquest estudi, per si és possible a final d'any poder absorbir-les per aquestes empreses. Poden haver-hi unes altres? Bé, doncs ho mirarem. Després hi aprofundirem, no? En tot cas, ho deixem per la segona intervenció. Molt bé. Senyora Mariona Vigués, Convergència i Unió va mostrar el seu vistiplau a l'estudi d'aquesta dissolució d'aquestes societats municipals, però van dir que aquesta reforma hauria de ser més àmplia, més ambiciosa i més ràpida. Per què consideren que hauria de ser així? A mi se m'acut contestar-li començant com amb un conte, no? Hi va haver un temps en el que en plena construcció dels ajuntaments democràtics, en el que van proliferar organismes autònoms i empreses dependents dels ajuntaments, que el que buscaven era garantir una eficàcia i una manera de fer, una manera de funcionar més àgil, que es contraposava en el que era la lentitud burocràtica, no? La lentitud burocràtica del que era la maquinària municipal, l'agilitat que podia significar des de la presa de decisions més ràpides i focalitzades de l'administració pública. I així es van anar sorgint, com explicava el senyor Vega, consorcis, patronats, agències i empreses municipals. L'Ajuntament de Terrassa, a dia d'avui, els organismes ja no existeixen. Al darrere va ser el PAME, que ja el vam incorporar a primers de gener d'enguany, el Patronat Municipal d'Educació. Però ara ens queden les empreses municipals. Nosaltres fa dies que diem, al llarg d'aquest mandat, que l'època de bonança econòmica queda lluny. La majoria d'ajuntaments han cercat de reduir estructures i han fusionat empreses públiques per tal de minimitzar costos, bàsicament. I el que era en aquell moment, quan començàvem això com si fos un conte, un repte d'expansió d'una sèrie de serveis, ara es converteix en el repte de mantenir-los, aquests serveis. I es tracta de passar de la cultura de la despesa a la cultura del cost, per tal de fer viables tots els serveis que es presten. Nosaltres fa temps que proposem la integració de totes les societats municipals en aquesta línia que anava explicant a l'estructura de l'Ajuntament. Fa temps que ho diem, i això fa temps creiem a aquestes alçades que si s'hagués anat fent hagués repercutit d'una manera més profitosa a les finances municipals que no pas fer-ho ara. De totes maneres reduint costos, bàsicament. De totes formes, benvingut que s'hagi iniciat aquest procés i que s'estigui estudiant tota aquesta fusió o aquesta integració, ni que siguin aquests moments amb aquestes dues societats de les que estàvem parlant. Nosaltres pensem que això significa, i es pot ser més valent,
perquè això significa no duplicar estructures, significa aprofitar recursos materials, també recursos humans, significa homogeneïtzar maneres de fer, que hi hagi un diàleg en el mateix estil i que no hi hagin doncs, punts de contradicció. Significa seguir criteris coherents en la gestió de les empreses. Pot significar centralitzar compres, que no sé fins a quin punt doncs, estan totes centralitzades o no, assegurances, temes informàtics, tots aquells temes que hem anat parlant doncs, a vegades amb el senyor Vega. No? D'altra banda, en l'organigrama de l'Ajuntament, doncs, des de pràcticament l'inici d'aquest mandat hi ha un gerent municipal. Si les societats són el 100% de l'Ajuntament, pràcticament aquest gerent hauria de tenir el control, el seguiment, la supervisió de totes aquestes societats. Vull dir que no estem parlant pas de coses que siguin molt difícils de poder-ho fer, no? Com a mínim la coordinació de totes aquestes societats. Cada societat té un president, que un president és un regidor. Cada societat té un conseller delegat, que resulta que el president és un regidor de l'equip de govern i el conseller delegat és el director d'una àrea. Per tant, tendir a anar unificant, anar mirant criteris, no ha de ser especialment difícil. No? Bueno, també nosaltres pensem que es demostra el no fer-ho abans, potser, que amb totes les coalicions de govern que hi ha hagut entre els diferents partits, hi ha hagut també regnes de taifes amb quins temes eren de cadascú i cadascú doncs, com se'l gestionava. No? I potser per això, i volia deixar-ho aquí sobre la taula, no? Doncs, ha estat una de les coses que no hagin posat fil a l'agulla fins fa relativament poc temps. Senyor Gabriel Turmo, quina és la posició del Partit Popular al respecte? Bé, nosaltres, jo en primer lloc, començaria replicant una de les afirmacions que ha fet el senyor Vega i que penso que, a més, entra en contradicció amb les propostes de pressupost dels darrers anys quan ha dit que la despesa és limitada. És limitada quan ja s'han fet tots aquells possibles ajustos, s'han aplicat totes les possibles polítiques d'austeritat i de reducció de despesa no prescindible a nivell municipal. I una prova, per això dic que era contradictori la seva intervenció, és que cada pressupost s'apliquen doncs, noves mesures d'austeritat, que nosaltres valorem en positiu, però sempre el que els hi critiquem, som una vessant política, és que encara hi ha molt recorregut per reducció de despesa. I l'estructura societària municipal n'és un bon exemple. Nosaltres, la principal crítica en aquests moments, valorarem en positiu qualsevol pas que es faci endavant per simplificar i reduir, no només estudiar, perquè ara estem en una fase d'estudi. Vostè introduïa el tema de manera, jo penso, molt acurada, quan ha parlat de que s'està proposant estudiar la dissolució i extinció de dues societats municipals, en aquest cas que és Terrassa Net i Vapor Universitari, però això ja s'apuntava a l'any 2010 amb un informe que es va encarregar una consultoria després de signar el Pacte Anticrisis, on es contemplava el Pacte Anticrisis 2009 com a objectiu també el de simplificar l'estructura societària municipal, perquè indubtablement està sobredimensionada, i aquí sí que també vostè abans feia una pregunta i jo li dic, està sobredimensionada? Indubtablement està sobredimensionada, amb tot el cost que té, i sé que això al senyor Vega doncs, no li agrada que ho digui, però és així, de milions d'euros per la ciutat, i el 2009 s'arriba a un consens entre tots els grups polítics de simplificar aquesta estructura societària, s'encarga un informe a una consultoria, amb el cost econòmic que això té, perquè s'ha de pagar aquesta consultoria, i en aquest informe ja s'apunten tota una sèrie de línies d'actuació per millorar i que van amb la línia de la simplificació, optimització de recursos, reducció, etc. Estem al 2014, fa dos anys, al mes de juny, el grup municipal del Partit Popular, que en aquest sentit som els que venim insistint en aquesta qüestió des de fa anys, presentem una proposta de resolució demanant la reducció de l'entramat societari municipal entre els dos següents anys, cosa que no s'ha fet, i finalment s'aprova una esmena en el ple extraordinari sobre el debat de l'estat de la ciutat, on nosaltres ja introduïm com a element que en aquest 2014 ja seria el sentit de l'esmena, doncs es comenci a aplicar alguna mesura en aquest sentit. Per tant, primera reflexió, anem amb molt retard. Portem com a mínim 4 anys de retard amb tot un cost que aquests 4 anys per nosaltres ha tingut respecte a la ciutat. Evidentment, tenen una funció inicial, s'ha fet reflexió sobre quin és el sentit de les societats municipals, però també no se n'apunta un altre. Sí que potser en algun determinat moment, com a bons instruments per dur a terme determinades prestacions de serveis, aquí es podria estar d'acord, però també hi ha un altre element comptable que s'ha de tenir en consideració, i és que el deute a nivell de les societats municipals no computa respecte al pressupost ordinari de la Ajuntament, que té unes limitacions, hi ha unes ràtios legals en quant a endeutament, i a través de les societats municipals aquest endeutament no suma al municipal, i per tant això possibilita, doncs, a través d'una determinada servei que es presti un determinat endeutament, perquè no et computarà i no t'afectarà la limitació que tens com a ajuntament respecte al pressupost ordinari. Aquesta funció no, o possibilitat que té no s'ha d'oblidar,
perquè si el pressupost en aquests moments féssim el consolidat, de fet és el que va motivar una notícia en els mitjans de comunicació sortir a Terrassa com la tercera ciutat amb un endeutament més elevat a Catalunya. Per tant, aquesta és una reflexió que també s'ha de posar sobre la taula. Per tant, davant aquesta proposta, la nostra posició va ser de vot en contra perquè entenem que tornem a estar amb la dinàmica de sempre, estudiar informes. No és tan complicat. Si el 2010 ja s'apuntava, per exemple, les dues que vostè ha comentat, Terrassa Net i Vapor Universitari, són molt evidents en quant a la seva extinció i en aquest cas doncs, passarien a formar part d'altres dues societats, doncs tirem el pas endavant, ja apliquem una primera mesura que vagi en aquesta línia, però a part que n'hi ha moltes més. Vull dir, nosaltres entenem que almenys la meitat d'aquesta estructura societària municipal es pot reconduir i després la nostra posició absolutament crítica, tant amb Somotessa com amb tot el projecte del parc audiovisual que entenem que s'ha de reformular. Estem parlant de molts diners que pensem que s'haguessin pogut estalviar, optimitzar i destinar a altres actuacions a la ciutat. Senyor Pérez, de moment el ple, com dèiem, el que ha aprovat és estudiar l'impacte, avaluar els efectes laborals, fiscals i econòmics que tindrà aquest canvi de fórmula jurídica, si és que finalment tira endavant. Alguns treballadors d'aquestes societats poden tenir una certa temença de ser acomiadats o de veure variades d'una manera substancial les seves condicions laborals o salarials? Escoltant el que deia el senyor Turmo, probablement. Sí, probablement. Jo parlo d'extinció de societats, però d'incorporació. Sembla que estem parlant, continuant amb l'exemple del conte que deia la senyora Vigués, amb una ficció i que aquí, a veure, l'Ajuntament no deixa de ser una gran empresa pública prestadora de serveis a la ciutat. Al voltant d'ella, de l'Ajuntament, hi han gairebé, el senyor Alfredo em corregirà, 1.700-1.800 treballadors i treballadores. A la pròpia estructura del que seria l'Ajuntament o entre les diferents societats. I quan estem parlant de societats, estem parlant de societats que han sigut instruments, alguns creats amb l'etapa predemocràtica a l'any 60 i alguna cosa, i estem parlant de la ciutat municipal de Funerària, que presta un servei. Estem parlant de la societat que recull els residus, estem parlant d'ecoequip, públic 100%. Si vostè es passeja pel conjunt de l'estat espanyol o per Catalunya, pocs municipis tindrien un servei 100% públic. O Funerària, públic 100%. La majoria estan externalitzats o amb altres empreses privades, o amb una gestió públic-privat. I ho estem parlant, miri, d'aquesta mateixa societat de comunicació on estem situats ara. O estem parlant de l'empresa doncs, que dinamitza el tema d'ocupació i de promoció. I darrere hi ha una estructura, com qualsevol empresa prestadora de serveis, el gran gruix i el gran cos és el personal, és el capítol 1. No sé, potser vostè, senyor Vega, em corregirà, però estem parlant de gairebé un 20% i escaig dels treballadors i de les treballadores municipals que estan... I cada vegada hem anat corregint l'eficàcia si els instruments han sigut més o menys vàlids. Cada vegada. Des del 80, des del 90, perquè els temps canvien. Perquè la situació, tecnològicament, les realitats, etc., canvien. Parèntesis. Cosa que d'altres es tanquen, es bloquegen a modificar lleis importants, com pot ser la pròpia Constitució espanyola, aprovada el 78, permetin que col·loqui també aquesta cunya, i que eviten que es puguin modificar, eviten que es puguin corregir, eviten que es puguin adaptar a les realitats actuals. No? Per tant, jo crec que aquest és l'instrument. Alguns instruments han sigut més útils i continuen sent útils perquè es mantindran, perquè tenen una realitat en quant a funcionament, en quant a control, en quant a excel·lència del propi resultat i a coneixement dels propis treballadors i del propi ajuntament, i d'altres s'han d'anar modificant. Quan parlaven del vapor universitari, poden haver-hi societats instrumentals que es creen en el moment de la compra del propi... Recordi que el vapor universitari estava ocupant una antiga indústria tèxtil, que és el trasllat de l'Escola Municipal d'Art, i que comença a generar doncs, un petit campus que al voltant d'això s'amplia i es potencia un petit campus universitari, un gran campus ara universitari a la nostra ciutat. Aquest instrument ha sigut útil durant una etapa. Doncs ara
participat, a més, per Foment de Terrassa, doncs s'ha d'acabar integrant doncs, a qui pot tenir les accions majoritàries, o Terrassa Neta, o els que siguin. Per tant, jo crec que el discurs aquell de dir no, és que costa milions d'euros a l'Ajuntament, costa milions perquè està prestant un servei. Per tant, si centralitzessin, si les eliminessin, deixaria de costar milions d'euros? A la seva pregunta. Menys. Llavors, vostè acomiadaria la resta de treballadors? Vostè acomiadaria la resta de coequip? O vostè externalitzaria el servei o de funerària, etcètera? I, per tant, els 600 treballadors i treballadores que estan al voltant d'aquestes societats, si volem que els 26, 27, 28 milions d'euros que fa de transferència l'Ajuntament amb aquestes societats, societats que a la seva vegada es busquen la vida per incrementar el seu pressupost, doncs, clar, per tant, jo dic que això és un discurs que no és cert. Sí, no és cert. Darrere d'aquesta eliminació, supressió, dissolució, etcètera, entramat societari, i estem parlant de 8-9 societats 100% públiques, amb capital 100% municipal, no hi hauria aquesta reducció de despesa. No hi hauria aquesta societat de patrimoni. Aquesta és una instrumental creada també el 2003 o el 2004. Per gestionar... No diem les coses com són. Per gestionar tot un projecte, malauradament en una situació de crisi que no va al ritme que ens agradaria a tots, que és tot l'eix de l'Orbital 40, per audiovisual, etcètera. Un instrument creat. I vostè em parla, m'ha situat el tema de la Ciutat Municipal d'Habitatge. Aquesta es crea l'any 70 i alguna cosa. 70, 75, 76, no, no recordo... 73, eh? Sí, sembla, eh? Abans dels ajuntaments democràtics, per desenvolupar polítiques públiques d'habitatge, que ha tingut moments, doncs, potser de més solvència econòmica, on no hi ha hagut la necessitat per part de l'Ajuntament d'injectar diner, i d'altres moments, com l'actual, doncs, que necessita un suport i una aportació. Però al final, sigui via instruments societaris, sigui via prestació directa perquè hi ha el propi ajuntament, no deixen de prestar serveis amb competència pròpies o d'altres, delegats per altres administracions per les quals et paguen o et malpaguen o no et paguen perquè tu puguis prestar alguns serveis. No, la ciutadania, jo sempre ho he dit, no? Des que un neix fins que mor, al llarg de la seva vida, en algun moment o altre, en molts moments, hi ha l'actuació o la intervenció de l'administració, d'altres administracions també, però de l'administració local també. Una escola bressol, pública, municipal, també n'hi ha de la Generalitat, darrere que hi ha una prestació de servei de personal i té un cost. Podríem privatitzar tot, ho podrien externalitzar tot. No? Una escola de música... I és veritat que hi ha serveis que estan d'alguna manera externalitzats a l'enjuvenat públic, perquè igual l'Ajuntament no té ni el coneixement, ni la capacitat, ni l'expertesa per poder-lo desenvolupar. Per tant, és un discurs, jo crec que amb una càrrega populista, i puc mirar el senyor del Partit Popular, en el que no és cert, o sigui, darrere d'aquestes estructures societàries no hi hauria reducció. Sí que hi ha aspectes, com deia el senyor Vega, centralització, que és el que hem anat fent en els últims anys. A moltes de les preguntes que deia la senyora Vigues, el senyor Vega té més autoritat que jo per contestar. Tot el tema de la centralització de compres, centralització del capítol 1, el tema d'assegurances, compres de combustibles, etcètera, per anar amb un exercici d'austeritat i d'estalvi econòmic. No? Hem acabat aquesta primera ronda d'intervencions. Els demano que a partir d'ara les intervencions siguin un xic més breus per donar més agilitat al debat. Senyor Vega. Bé, jo la primera cosa, crec que les diferents intervencions han situat clarament de que aquí a vegades es camuflen sota criteris tècnics plantejaments polítics. Jo, el senyor Turmo, quan diu doncs els estalvis, que es carregarà ell? Perquè jo crec que estem parlant de serveis públics. Després, l'instrument que fem servir, clar, si podem dir, mire vostè, el patronat tenia una aportació de 14 milions de l'Ajuntament de Terrassa, ens ho estalviem, home, si ens carreguem escoles bressol, escoles d'adults, escola de música, escola de la llar, escola d'art, si ens carreguem tot això, evidentment estalviarem una part. Però si volem prestar el servei, doncs evidentment, sigui a través d'una empresa o sigui a través d'una gestió directa, evidentment això té un cost. Jo, si anem a aquesta part, nosaltres tenim dues tipologies d'empreses. Dues de patrimoni, que és Vapor, que és una de les coses, i patrimoni.
però aquest patrimoni té a sota una que és parc audiovisual, que no és 100% municipal, que està participada també per la Generalitat i que, com explicava el senyor Pérez, doncs està desenvolupant tota una sèrie de polítiques d'ocupació i de polítiques actives a nivell econòmic i que, evidentment, en un moment difícil i que en aquests moments, evidentment, necessita el suport i l'ajut municipal. Si nosaltres volem renunciar a fer aquestes polítiques, evidentment ens hostalviarem. Si realment volem ser actius, ser proactius en generar totes aquestes polítiques de millora econòmica, d'ocupació i d'una ocupació de qualitat, evidentment, sigui directa o a través d'una empresa, ho haurem de fer. Jo, algunes coses que s'han dit aquí, i el senyor Pérez també les posava de relleu. Home, jo crec que si un decideix que presta un servei com el de funerària o com un servei com els que estem aquí, un servei també d'una empresa de comunicació, jo crec que l'instrument més eficient, i això ho demostra en la majoria de llocs, és tenir una empresa. Crec que sempre és més àgil, i a tots els nivells, a nivell laboral i tot això, és molt més àgil. Nosaltres, jo l'altre dia en el ple deia, la capacitat de centralització i de supressió no és il·limitada. Arriba el moment que si l'Ajuntament vol prestar un servei com el de recollida d'escombraries, doncs jo penso que està molt clar que ha de ser a través d'una empresa. No sempre és dolent externalitzar, doncs. No. I mira, l'altre dia, i em sembla que el senyor Turmo li haurà arribat també, circulava un informe que em va arribar, mira, d'aquestes coses que a vegades, doncs, per exemple, de serveis funeraris, doncs es demostrava que una ciutat com Girona i Terrassa, doncs l'enterro mitjà a Terrassa costava la meitat que a Girona. I era una empresa pública i la posaven com a exemple. Això, ho dic perquè això és de que el privat és més econòmic, home, depèn de la qualitat del servei. És veritat que, clar, hi ha diferents opcions polítiques. Nosaltres ara, per exemple, aquesta llei de racionalització i sostenibilitat de les administracions locals té un objectiu que la pròpia llei enumera, que és la privatització de serveis. Privatització de serveis. Aleshores, això és una opció política i jo crec que no la podem camuflar sobre criteris d'eficiència. És una opció política que ho diu la pròpia introducció de la pròpia llei. Mira, se la ve i ja l'he. Després, duplicar estructures, no s'ha duplicat. Inclús vostè sap que la secretaria de totes les societats és una secretària, hi ha una secretària de societats. I hi ha els consellers delegats, que és personal tècnic, que tampoc cobra a cap empresa municipal, únicament cobren a partir del gerent cap a baix, a nivell tècnic. La resta dels òrgans polítics, mai, no hi ha ningú que cobri. Això està fet d'aquesta manera. I jo crec que està ben orientat, que vostè deia, que sigui el polític. Home, jo crec que la persona, que el president o vicepresident sigui el polític per marcar l'orientació estratègica, em sembla una cosa de normalitat i de sentit comú. I que precisament la persona que és més activa, que és el conseller delegat, velli perquè estigui orientats als interessos d'alguna manera i els objectius de la societat en els municipals, que sigui el director de l'àrea, em sembla també de coherència i penso que això ha millorat, ha sigut una de les coses que ha millorat i ha donat d'alguna manera una visió més global i més coherent a la manera de gestionar-ho. Mire, jo crec que el senyor Turmo també i la senyora Vigués deien: home, ens hauria agradat això, hauria d'anar més ràpid. Jo ho he dit abans, ja en aquests moments s'estan fent algunes d'aquestes absorcions, per dir-ho d'alguna manera, no aportaran un estalvi, alguna cosa aportaran, jo també en això estic d'acord, però el que no podem és dir que això serà la panacea, això no serà així. I són coses que jo penso que s'ha de ser prudent, vull dir, s'han de mirar molt bé. Clar, un pot pensar que la integració del patronat municipal, que el senyor Pérez també coneix molt bé, en l'estructura municipal és una cosa, estem parlant de prop de 500 treballadors, per exemple, amb tres convenis diferents que hi havia en el seu moment. O sigui, acoplar estructures i mirar la manera de fer-ho de la manera més eficient. La senyora Vigués també en algun moment ha fet preguntes, jo penso, assenyades al voltant d'aquests temes. Això no és una cosa que es pugui improvisar. Necessita temps i s'ha de fer, ja que ho fem bé. I quan dic això, dic lo de la gerència d'urbanisme, dic, per exemple, l'Institut Municipal d'Esport, de Cultura i Esport, vull dir que s'han fet passos importants.
importants. Mire, jo puc admetre, dir, mire, el ritme podria... Bueno, mire, ho puc admetre, però déu-n'hi-do el ritme. Hem passat de 29 a 13, també moltes eren participades, però déu-n'hi-do aquesta integració, com deia el senyor Pérez, del 20 i pico o més per cent de treballadors que s'han anat integrant. Per tant, jo crec que s'ha fet feina, que s'està fent bé, i bueno, escolti, s'ha de fer, jo penso, en la prudència, les cauteles i la seguretat jurídica, que no sempre és tan fàcil, per continuar prestant els serveis i fer-ho de manera més eficient, perquè aquest és el sentit de la reestructuració d'aquestes empreses, continuar prestant el servei, en aquest cas, i fer-lo d'una manera més eficient. Senyora Vigués, tradicionalment, des de Convergència i Unió s'havia dit que a l'Ajuntament de Terrassa hi havia massa capitans i massa generals i massa pocs soldats. Això encara és així? No ho sé, suposo que en alguna societat sí que passa. Amb algunes societats, amb algunes xupa-xups, sí, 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 em consta això, sí, sí, creiem que amb algunes societats encara passa, sí. Contestant al senyor Vega, i amb flaixos, perquè tampoc em vull allargar, que si no, no tenim temps de parlar tots. Hi ha una qüestió a la que hi hauríem de dedicar un dia més estona, que és què és el que entenem per externalitzar i què és el que entenem per privatitzar. Resulta que si un partit d'esquerres es refereix a aquestes etiquetes, a mi és que no m'agraden gens, però ho dic perquè ens entenem, doncs un partit de dret es parla de què privatitza. Si resulta que són les esquerres les que, llavors, doncs el que fan és externalitzar. Aviam, quina diferència hi ha entre una cosa i una altra. I una altra. Llavors, senyor Vega, si moltes d'aquestes coses ja es van fent, moltes d'aquestes coses es van fent, no entenem que sigui tan difícil fer-ho d'una manera més ràpida, poder-ho fer d'una manera més ràpida. Miri, hi ha coses que quan fem el pressupost, per exemple, per l'exercici següent, doncs ja es podrien posar en les bases d'execució del pressupost, es pot posar que des de l'Ajuntament es farà el seguiment o es farà de tota una sèrie de temes, no hi ha més. No hi ha més per poder ja anar fent tot això. I que recursos humans, recursos financers, recursos de gestió, qui ho entomarà, qui ho farà, quin paper tindrà el secretari, quin paper tindrà l'interventor, quin paper tindrà el gerent municipal, els regidors presidents, els directors d'àrea. Més fàcil no pot ser en aquest sentit. Vull dir que cal la voluntat política de fer-ho, i és aquí on nosaltres doncs, els hi demanem una mica més de valentia. Amb tot, els hi diem que sí, els animem a que continuïn, però continuem pensant que aquesta és una actitud molt conservadora, perquè el que es fa doncs, són els mínims. S'hauria de ser més agosarat. I fixi's una cosa, senyor Vega, que encara no n'hem parlat. S'haurien de tirar endavant altres funcions, altres fusions. Aquí hi ha empreses, però i també les fundacions. No en parlem, que depenen de l'Ajuntament. I els consorcis. També són altres calaixos aquí. El consorci, senyora Vigués, el consorci per definició és un organisme muntat per diferents administracions. Sí, sí, però vostè sap que l'Arsal diu alguna cosa sobre tot això. No, diu de suprimir, però és que com vostè que fusioni jo si tinc un consorci en la Generalitat i un altre en l'Estat, per exemple, un altre en diferents municipis, quin tipus de fusió? És que ahir no té sentit. Té sentit si es creen o no es creen. I jo, si em permet un incís, perquè jo en comissió informativa li permeto, senyor Vega. Si m'ho permet, i el senyor Turmó també. Vaig explicar per què era prudent en els termes, que després vam discutir amb el senyor, en els termes dels acords de la proposta que feien de l'informe que presentaven al ple. Era prudent, sobretot, perquè hi havia algun tema que encara no tenien la solució, que estava parlant, per exemple, d'algun servei que prestava l'associació, per exemple, de Terrassa Neta, ja els vaig dir que va poder anar més clar. Els convenis dels treballadors. I sobretot el tema també de la grossera. Un servei que es prestava a nivell territorial i que realment d'un conjunt de municipis i que, evidentment, per prendre una decisió així de dir no, anem ràpida, com ho explica el senyor Turmo, home, jo haig de tenir una resposta perquè aquest servei la ciutadania ho necessita, ho volem continuar prestant. És un servei en què estan implicats altres municipis. Per tant, has de ser prudent. I per això els termes, que també en comissió informativa, vostè saps que ho vaig explicar, els termes eren de baixa intensitat, no eren anar, però eren precisament perquè hi havia algun tema que se'ns escapava i que no era fàcil de solucionar. En particular, era aquest tema del Terrassa Neta, la prestació del servei de gossera que tenim allà i que sabem que no és fàcil d'encaixar. Només era aquest i moltes gràcies per...
Vol continuar? No, tinguem una estona. Cadascú. Sí, mira, aquí no comparteixo tampoc aquesta part final en què centralitza només la seva argumentació respecte a Terrassa-Neta i un servei que es va tenir que assumir en el seu moment perquè la concessió no va funcionar, etc. Estem parlant d'una manera més general, perquè si no jo li diria, doncs centrem-nos en vapor universitari o centrem-nos en Foment, on el propi informe situa com una de les preses els serveis que presta són fàcilment assumibles des de l'Ajuntament i, per tant, de fàcil extinció com a societat. Assumibles, senyor Pérez. Perquè aquí el que està fent l'esquerra, i en aquest cas em refereixo tant, perquè crec que molta reformulació no faran com a partit, em refereixo tant a PSC com a iniciativa, és la de la confusió. La confusió, per una banda, en dir el que estan proposant des del grup municipal del Partit Popular és que no es prestin serveis o que afecti la reestructuració a treballadors. Això és mentida. Nosaltres això no ho hem dit en cap moment. Nosaltres estem parlant de simplificar l'estructura societària que passa per, com ha passat doncs, amb el PAME, amb l'integració dels serveis que es considerin que s'hagin de seguir prestant per part de l'administració local, en aquest cas per part de l'Ajuntament, i per tant això no té per què afectar a les plantilles laborals. O com el que deia el senyor Vega, que aquí sí que n'ha fet referència a la senyora Vigués, quan parla de que la llei de reforma de l'administració local proposa o planteja la privatització de serveis públics. Això literalment és mentida. En cap moment a la llei parla de privatitzar. Però la senyora Maria Navigués ha fet una bona reflexió en aquest sentit, perquè confon el que és la concessió de la prestació d'un servei públic a l'empresa privada, regulat amb plecs de clàusules, etc., amb privatitzar. I llavors fan aquest doble llenguatge de la confusió. Per prestar la confusió a qui ens està escoltant. Què estem dient nosaltres? Que hi ha tota una sèrie de serveis que s'estan prestant per societats, algunes d'elles molt endeutades, que tenen un cost de molts milions d'euros per la ciutat de Terrassa, i aquí obliden que els ingressos de l'Ajuntament i els costos en definitiva venen dels impostos que tots paguem, que paguem tots els ciutadans, i que per tant aquí és on s'ha de ser estricte amb el control de la despesa. El que nosaltres estem plantejant és que es poden prestar molts d'aquests serveis, altres reformular des de la pròpia administració amb tot l'estalvi de costos que comportarien. I han posat vostès exemples d'alguns avenços petits que s'han fet. Quan parlava de centralització de compres, s'ha trigat molt en fer. O les gerències, hi ha el mateix nombre de gerents ara que fa 2 anys o que fa 4 anys? No, s'han pogut anar suprimint i s'ha anat com unificant les gerències en relació a diferents societats. Doncs amb això també encara es pot seguir caminant en aquesta línia, i tot això té costos, tot això té costos. Un exemple d'aquesta confusió, quan deien no, és que les propostes del grup municipal del Partit Popular afectarien l'estructura de treballadors, i li preguntava al senyor Pérez, patrimoni, no té plantilla laboral, i en canvi el cost que ha suposat per aquest 2014 però suposarà, que se li destinarà... Deixem acabar. Se li destinaran quasi 2 milions d'euros, i la qüestió sí, és, els milions d'euros que s'estan destinant a patrimoni estan revertint? Vostès em diran que sí, però nosaltres considerem que des de que es va iniciar el projecte del Parc Audiovisual és un projecte que va coix, que s'han destinat milions d'euros i que no reverteixen en definitiva per la ciutat, perquè en definitiva són diners que s'hi van destinant i que no generen tot aquest projecte inicial que havia d'activitat econòmica que tenia que revertir. La situació que vivim... No, el que passa és que vostès no es belluguen d'allò. Vull dir, quan una cosa no funciona, s'ha d'intentar donar-li una altra direcció, i com que mai són autocrítics, és a dir, ens hem equivocat amb el Parc Audiovisual, comencem perquè ens hem equivocat, anem a reformular, com es pot recuperar això? No, anar-hi destinant milions, milions i milions d'euros, que vostè em diu que no. Només en 4 societats, en subvencions d'explotació de capital, comunicació, aquí que estem desenvolupant aquest debat, Foment, patrimoni, suma tessa, són més d'11 milions d'euros. Per tant, sí que s'hi destinen diners. I aquesta situació que la que estem avui aquí, en aquest debat, en aquest plató, amb el moderador i amb els càmeres, això es podia dur igualment sense que hi hagués una societat municipal. Per tant, no entrin en el joc de la confusió. Cobrarien aquests treballadors? Però esclar, perquè dependerien de l'àrea corresponent de l'Ajuntament. El que nosaltres estem dient és gestionar... D'entrada... No, perquè es redueix estructura de manera considerable. Sí. I durant una època, i gràcies, penso que ha estat a la insistència del Partit Popular, sí, havien consellers delegats que cobraven. I no digui que no. Senyor Pérez, la confusió l'està generant vostès. Mira, agafo una frase. Quan una cosa no funciona, s'ha de canviar, s'ha de millorar, s'ha de revisar, s'ha de redefinir. Funciona la que vol dir. No, quan no, quan no funciona... Sí, sí. Ja l'hi he dit abans i li torno a repetir. Està posant unes cunyes molt forçades. No, forçada no. Sí, quan una cosa és antiga, perquè s'ha d'adaptar, no, i perquè hi ha una demanda, i perquè hi ha un percentatge elevadíssim de ciutadans d'aquest país, 70%, que la desconeixien, que ni la van viure, que ni la van votar,
vostè m'ho ha col·locat amb safata, i és veritat. No, perquè les coses no són eternes ni permanents. Afortunadament, la vida no és una línia recta, té curves, té baixades, i té modificacions, i té avenços, i té canvis. És la història de la humanitat. Fins aquí estem d'acord. És la història de la humanitat. I justament en el moment en què estem vivint, és un moment de canvi, però d'un canvi molt accelerat. Quan hi ha d'altres països que han canviat, que han modificat 50 vegades la Constitució més jove, fins i tot que la de l'estat espanyol, doncs aquí algú no funciona. Parèntesis. Però és que això li trasllado, d'alguna manera, també a tot l'entramat aquest societari. La confusió la trasllada vostè, quan al costat d'això diu és que costen milions d'euros. I tant que costen milions d'euros. Els 200 i alguna treballadors i treballadores d'Ecoequip per recollir i per gestionar tot el tema de residus. I tant. I tant que costen milions d'euros els 50, 60... Faig números, no afino. De Garbia, continuo. I tant que costen milions d'euros els 50, 60 d'aquesta societat o de funerària o del que sigui. I tant. Sigui una via o sigui una altra, si volem continuar prestant els serveis, sí, són costos, perquè som prestadors de serveis. El senyor Vega es referia a un informe de la comparativa del servei funerari de Girona-Terrassa. Fa poc també sortia un estudi en el que desmuntava aquella idea de que tot el públic és més car que el privat i feia comparatives del servei de neteja en el conjunt de l'Estat, on situava també aspectes de reducció de costos amb la gestió pública i no amb la gestió privada. Que probablement ho hauríem de revisar en tot. I que és veritat, senyora Vigués, tenim temes externalitzats des del control i des del control públic i des de la gestió pública, perquè darrere hi ha diners públics. Tot el sistema de neteja de les escoles municipals o públiques està externalitzat a l'enllumenat públic, Temesa. Podem parlar de Temesa, aquesta és una altra societat. No, jo estic situant una realitat, descrivint una realitat. Però n'hi ha d'altres que probablement també els tenien externalitzat i que seria bo analitzar si és bo tornar-los a remunicipalitzar. Aigua. Si el tema de la concessió d'aigua, i d'aquí poc temps s'acabarà la seva concessió. Clar, vostè considera que l'Ajuntament està capacitat per gestionar tot el servei? No, però goite com les coses s'adapten. Goite com les coses s'adapten. Li sona a vostè a Adigsa? Sí o no? Ja no és municipal, Adigsa, no ha sigut mai, però vull dir que és una organització o un instrument que la Generalitat de Catalunya, amb tots els colors polítics, generava per gestionar patrimoni, d'habitatge, etc. Ara, com es diu? Agència d'Habitatge de Catalunya. O Agència Catalana de l'Aigua. O sigui, hi ha hagut formes d'adaptació d'aquests instruments en Consell d'Administració, etc. Jo remarco el que deia el senyor Vega. No hi ha cap dieta dels consellers el que formen o que formen part dels Consells d'Administració. I són instruments de control i de gestió d'alguna manera molt més àgils. Hi ha control. En la societat hi ha control. Control de la secretaria, control de la intervenció. I aquell instrument que no sigui eficient o eficaç per el que ha estat creat, s'ha de canviar. I s'ha d'adaptar a les noves realitats i a les noves situacions. I aquest ha sigut el debat. Parlaven de la ciutat municipal, parlaven del Patronat Municipal d'Educació, del Servei d'Educació, ara. Reducció de costos. Però si la plantilla és la mateixa. Els serveis són els mateixos. Estructura directiva. Clar que, sap què li ha passat al servei d'educació? Doncs que l'impagament d'altres administracions l'ha fet més gravós pel propi Ajuntament, per mantenir i per continuar prestant els propis serveis, els serveis que fins ara desenvolupen. I les estructures que generen al voltant de tota la societat. I aquí s'han creat diferents instruments, consorcis. Durant una etapa, la Generalitat ha format part de molts consorcis. Criteri de la Generalitat actual, retirada dels consorcis. Consorcis de tot tipus, consorci sanitari, i aquí forma part l'administració local, l'administració de la Generalitat, o d'altres consorcis, el consorci per la promoció o ocupació. A mi em sembla que aquests instruments ni són bons d'entrada ni dolents. S'han d'adaptar al moment, a la situació,
des d'una perspectiva de gestió i de prestació de serveis públics i de control públic, perquè vostè ho deia, la gestió són recursos públics i per tant ha d'haver-hi transparència i qualitat amb el servei. Senyor Vega. No, per acabar, no ho dic perquè es parlava, jo penso que les últimes paraules del senyor Pérez són molt clarificadores en aquest sentit, però és que a més podrien afegir exemples. Ell deia, home, ens podem plantejar el tema de l'aigua, l'únic que diu que no hi ha una posició fonamentalista abans, sinó que s'ha d'analitzar, igual que n'analitza, i per exemple, en el transport públic, en Temesa, l'opció ha sigut la retirada, tenien un 20% de les accions. Pensem que un bon contracte, una bona concessió, un bon plec de clàusules i tot això, és molt més eficient que tenir un 20% de la cessió. I es va decidir la retirada, i és el que s'ha fet. Per tant, el nostre no és un discurs, és una realitat. Igual que podem plantejar-nos i tenir un servei que pràcticament és singular en ciutats com la nostra, a tot l'estat espanyol, com és de funerària, i pensen que funciona i no funciona malament... Funerària no l'hem discutit nosaltres. No, però és una singularitat. Vostè sap que és la ciutat de Palma de Mallorca, la ciutat de Reus, que l'ha intentat vendre, i Terrassa, són ciutats de més de 100.000 habitants, les úniques que fan aquest servei, de tot l'estat espanyol, de les ciutats grans. Però al mateix temps podem posar en analitzat, i com li deia, Temesa, i pensem que la situació que tenien d'una empresa mixta no ens aportava aquí elements per tenir-la i per mantenir-la, i per això es va decidir vendre d'alguna manera liquidar aquesta empresa. Per tant, estem en aquesta línia d'analitzar, de valorar, de veure quina és la manera de mantenir i de prestar un servei de qualitat al ciutadà i de prestar-lo de la manera més eficient i més econòmica possible. Amb això estic d'acord amb vostè, i jo penso que aquesta base final que vostè ha dit, de prestar un servei de qualitat de la manera més econòmica possible i, per tant, un bon servei al ciutadà, jo crec que aquesta no és la base del plantejament que estava fent respecte al servei de subministrament de l'aigua, que té una base ideològica, que ve més del grup municipal d'iniciativa, i molt crítica amb l'empresa privada o amb la concessió privada que gestiona el subministrament de l'aigua, però jo, sense ser tècnic i sense tenir coneixements tècnics, penso que en aquests moments plantejar-se que l'Ajuntament de Terrassa, una ciutat de més de 215.000 habitants, hagi de gestionar directament el subministrament de l'aigua, jo penso que serà més costós. La ciutat de Múnich ho ha fet. No tenim tradició. París, té més milions d'habitants que una Terrassa. Senyora Vigués, ens queden 4 minuts de programa, o sigui que els demano intervencions del més breu. Però són per ells 4 o no? Són per mi totes 4. No. Volia intervenir a propòsit d'això últim que s'està dient. No, que vostè digui, perquè això no acabaria mai. I a més és que és un tema tan tècnic, que no sé si se'ns avorriran avui els espectadors. Aquesta reforma, en el sentit de suprimir empreses municipals, serà més àmplia o quedarà cenyida, diguem, aquesta reforma que s'ha fet ara? Què creuen que passarà? El plantejament de la reforma, i hem fet un debat extens sobre el tema de les societats municipals, no ens afectaria, perquè cap de les societats té condicions per eliminar-les que marca no sé quin article de la modificació de la llei de bases, la llei que citava abans el senyor Vega, cap d'aquestes societats té un pla econòmic financer. Perquè hi ha les aportacions de l'Ajuntament. Les societats que tenen pèrdues, si no haguessin les aportacions de l'Ajuntament, estarien desequilibrades. No... I estarien afectades per la llei. El que li estic dient és que justament hi ha una aposta, perquè per això sembla que estigui dient que estan ben gestionades o que són crítics. Per això estan participades al 100% des d'una perspectiva, i si no, estan participades a una part per pròpies societats municipals. I aquest és el tema. Jo dic que amb la llei estarien complint el que està situant la modificació. Amb la precisió aquesta. Clar. Si vostè, i aquí ja hem debatut més d'una vegada amb el tema de la societat municipal d'habitatge. I parc audiovisual. Que no l'oblidem, parc audiovisual. Jo crec que hi ha un ecosistema jurídic que realment en cada moment determina quin és el millor instrument. Igual que jo començava, i començava en aquesta explicació, que després també jo crec que la recordava també la senyora Vigués, en un moment donat aquests instruments, patronats, instituts, empreses, van ser un instrument molt vàlid, molt eficient, perquè tenien una certa autonomia per cobrir uns serveis que pràcticament no hi havia res i la societat estava demanant, i crec que van ser instruments molt útils perquè també hi havia una normativa que afavoria allò. Avui estem en un moment diferent, en un moment diferent. Cal veure també com evoluciona tot l'entramat jurídic en cada moment
moment, com ho explicava el senyor Pérez, jo crec que valorar quin és l'instrument més eficient, des de postures d'eficiència i no des de fonamentalismes ideològics, que no és el tema, com a mínim, des de l'equip de govern. 30 no segons, senyora Díaz. Sí, sí, sí. Em preocupa el deute que puguin anar generant totes aquestes societats. De fet, si agafem només el parc audiovisual, és 1 milió d'euros cada any que l'Ajuntament hi ha de portar, però és que és fins al 2036. No parlem de la Societat Municipal d'Habitatges, clar. A mi el que em preocupa, nosaltres, el que ens preocupa com a grup municipal és estem hipotecant la ciutat als nostres nets. Bueno, ara obria un tema que segurament no té. Sí, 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 no, jo penso que ho deixi al final, perquè clar, vostè sap, la Societat Municipal d'Habitatge té 1.000 habitatges que per construir-los s'ha hagut d'endeutar, evidentment, si no els haurien d'haver pagat. Està fent unes polítiques, perquè vostè diu hi ha una aportació del 50%, no el 50%, el 40% de l'aportació. Parlava del parc audiovisual. Aposta que van fer tots els grups municipals amb el tema del parc audiovisual de Catalunya. Fins i tot la proposta de resolució vam plantejar reformulació del projecte. En un moment, Ho hem de deixar aquí, senyors, no tenim temps. Serà un debat per un altre programa. Hi ha 50 empreses i jo no estic equivocat. Una cinquantena d'empreses. Però quina riquesa porten a la ciutat? En què reverteix? Aquest milió d'euros de cada any? Com nota el ciutadà això? Un altre dia, si voleu, podem fer un debat monogràfic sobre el parc audiovisual, que realment és un tema també molt interessant. Senyor Turmo, senyor Vega, senyora Vigués, senyor Pérez, moltíssimes gràcies per voler-nos acompanyar en aquesta darrera edició del debat obert d'aquesta temporada i per compartir amb nosaltres les seves reflexions. Gràcies, fins a una altra ocasió. I a tots vostès, gràcies per la seva atenció i a reveure. Sí, ja.